Podríem afegir moltes dades per posar en valor el nostre sistema, però tot i així tenim reptes. L'European Innovation Scoreboard ens diu encara que hem de fer molts deures per tal que el coneixement sigui transferit a mercat. Cal reforçar l'autonomia universitària, sobretot en matèria de professorat i programació. Cal modernitzar els sistemes de governança i de finançament. Finançament, sí. El reforçament d'un sistema de recerca basat en l'excel·lència i la captació i retenció de talent. En resum, hem de millorar les bases i la coordinació de tot el sistema de coneixement per potenciar el seu impacte en totes les activitats del país i contribuir així a fer possible una societat del coneixement.